Cadaqués posa fil a l'agulla per obrir al públic el 2015 el Corral de la Gala. Aquest és un espai de propietat municipal des de 1998 i que Dalí havia regalat a Gala a la dècada dels 50. Bé, ara tenim dos objectius. Un és arreglar el Corral de la Gala i el següent és explotar-lo. Lògicament van paral·lels, però no ens podem parar en buscar fons i patrocinis tant públics com privats per intentar invertir aquests diners aquí. El pressupost per arreglar el Corral de la Gala són 400.000 euros, que es pot dir que a dia d'avui tenim la meitat dels diners aconseguits i esperem que en els propers 4 o 5 mesos els tinguem aconseguits tots. Les obres podrien començar la propera tardor i es preveu que l'espai entri en funcionament abans o després de l'estiu de 2015. Què s'hi farà aquí? Aquí la intenció nostra que tenim és que el Corral de la Gala sigui un lloc més de peregrinatge de l'obra daliniana. Aquí no tindrem quadres d'en Dalí, perquè això no és un espai museístic, però es pot dir que el Corral de la Gala ja és una obra d'art d'en Dalí, perquè tal com podeu veure hi ha diferents detalls arquitectònics i de decoració d'en Dalí. Volem que sigui un lloc on la gent vingui i entri i vegi com en Dalí i sobretot la Gala es desenvolupava per aquest espai que desprèn art i desprèn cultura. Les primeres accions de condicionament les porten a terme els joves del projecte Ocupal del Consell Comarcal de l'Alt Empordà. El grup de forestals fa tasques de desbrossament. Com bé sabeu, hem començat aquest mes de gener el projecte Ocupal. Ocupem 44 joves que no tenen l'oportunitat d'estudiar ni de treballar perquè facin pràctiques i facin tota una sèrie d'activitats. I una de les activitats que fem i una de les pràctiques que fem és amb el tema de forestals. Doncs l'Ajuntament de Cadaqués ens ha cedit l'espai del Corral de la Gala, tots els seus voltants, ens ha cedit l'espai perquè nosaltres puguem fer les pràctiques de forestals. Estem fent aquí, amb tota una colla de 12 nanos, la desforestació de neteja. Els joves estan netejant l'exterior d'aquest futur equipament cultural de Cadaqués. La mica de tasca que estem fent és netejar una mica perquè es vegi que estigui tot net i que es vegi que hem treballat per després tenir un treball. El més dur per mi és podar. Comencem a les 9 comencem a venir cap aquí, arribem a les 10, fem de 10 a 12 i quart i estem aquí podant, desbossant. També el grup d'audiovisuals hi realitza un reportatge mentre treballen els seus companys. En aquest indret Gala seleccionava models per a Dalí. També s'hi feien festes i performance. Consta de 4 espais: el pati exterior, la sala principal, la cuina i un altell amb aquestes fantàstiques vistes.